Abillaments amb puntes contemporànies mostra la feina d'un grup de puntaires amb esperit inquiet que volen posar de manifest que amb esforç i creativitat el món de les puntes també pot evolucionar i modernitzar-se. Amb el taller de randes, el camí que he anat fent sempre és voler posar les puntes en una actualitat. Bé per mitjà de roba d'indumentària, bé per mitjà de decoració a dintre de la llar o a dintre de lo que són sales d'exposicions per poder decorar. Hem buscat i sempre hem procurat que fos una punta que tingués color i que tingués també unes arrels amb una part clàssica, però donant-li una altra visió dintre de la punta. El taller neix amb la voluntat d'enriquir el món de les puntes al coixí i encoratjar altres puntaires a endinsar-se en aquest camp de la punta contemporània, que encara té molt camí a fer pel que fa a la innovació i a la investigació. Així doncs, el taller Randes es va crear amb la idea d'oferir una nova visió del disseny de les puntes al coixí a través de l'ensenyament de la tècnica i la divulgació d'un nou ús de les puntes. Amb l'exposició que mostrem en aquests moments hem buscat dos models de punta que són molt clàssics i molt coneguts dintre de la província, que és el ret fi que es fa a Arenys i la cinta catalana, que és el que es fa més en la ciutat de Barcelona. Hem treballat la part a nivell d'investigar una mica com es treballava amb la part clàssica i hem afegit tots uns punts que són més actuals i més contemporanis. I barrejant els dos amb l'atreviment del color hem fet unes peces que tenen el record de la punta clàssica però que tenen una altra presència i un altre estil concret de la punta. Els dissenys que formen part de l'exposició, creats per diferents grups de treball liderats per la Dolors Borràs i la Núria Martínez, han estat pensats i adaptats per peces que podríem portar avui en dia, vestits de còctel, de nit i de núvia, punyets per abillaments de doctorats i professionals de la judicatura, bosses, capes, xals i altres complements, tots ells realitzats per alumnes amb grans coneixements tècnics que segueixen ampliant la seva formació i creativitat al taller Randes. L'exposició està dividida en 3 apartats. El primer projecte són unes puntes que parteixen d'un estudi de la tècnica del ret fi o punta d'Arenys, de la cinta catalana i dels punts contemporanis per complementar diferents peces d'indumentària, professional, pret-a-porter i festa. El segon són vestits de nit elaborats per diverses puntaires i modistes. Un cop fets i triats els dibuixos dels vestits, es va fer la tria de les robes per confeccionar-los, els fils amb què es treballaria la punta i els materials de fantasia i suports diversos per la confecció del vestit. Aquests vestits que aquí he exposat és un projecte que vam fer al taller de Randes, tota una colla, i ens va costar molt decidir-nos què faríem, perquè volíem fer una cinta però no sabíem com fer-la. Vam haver de fer molt dibuix, molt color, vam haver de treballar molt, fins que vam decidir els colors adients per a aquests vestits per fer la cinta i fer el projecte que vam fer entre totes. Aquest vestit consisteix en un vestit llarg, en palabra d'honor, en escot d'aquesta, i porta una falda sobreposada, és cinta catalana en punts moderns. Per això vam fer les tires, per poder col·laborar totes les que estàvem dins el disseny que vam fer, i així va quedar un treball en comú. El tercer projecte és un vestit de núvia i vestits dels nens, dissenyats i executats durant 1 any i mig a casa de l'autora, per qüestions de dimensions, ja que va haver de treballar amb un coixí molt gran. Els vestits van ser creats per al casament de la pròpia filla de l'autora. Des del taller s'ha pogut crear un grup que ha evolucionat cap a la punta contemporània, aplicant tècniques de dibuix i en la preparació de peces, que les ha portat a participar als concursos de l'Associació Catalana de Puntaires, congressos i altres exposicions. L'exposició Abillaments amb puntes contemporànies es pot visitar fins l'1 de maig a la sala d'exposicions del Centre Cultural Calissai tots els divendres de 6 a 2:45 del vespre i dissabtes, diumenges i festius d'11 a 1 del migdia i de 6 a 2:45 del vespre.